Molt bé, molt bona tarda. Un altre cop a la desena sessió d'ajuts del programa Connecta't, o sigui, dels assessoraments virtuals en cultura energètica dins del programa Connecta't. La veritat és que arribar al número 10 és, o sigui, és molt excitant i genera molta motivació. Llavors, continuem avui amb ajuts i bonificacions en matèria d'energia. Farem un repàs de com podem tirar endavant, invertir en projectes que promoguin la reducció d'energia. Per una banda, hem d'aconseguir, ja en aquestes 10 sessions ja hem vist que les primeres passes per formar part, bueno, per establir una estratègia de transició energètica, ja sigui a la llar, a l'empresa, al comerç, a la comunitat veïnal, a on sigui. Sempre hem de començar per fer un diagnòstic de veure quins aparells tenim, què estem consumint, com consumim, quina demanda energètica té el nostre espai, en base a l'envolupant tèrmic, no? A la pell de l'edifici, la coberta, les parets, la façana, les finestres, les portes. Tot això és molt important perquè aquí veurem és on es determinen les primeres mesures. Nosaltres hem d'aconseguir sempre veure què podem fer per reduir al màxim, minimitzar el consum energètic i aigua. I després, un cop això ja ho tenim ben determinat, ben controlat, llavors comencem, com que conseqüentment ja comporta mesures d'estalvi i ja passem a pagar menys, doncs amb els estalvis que ens podem generar amb aquesta reducció d'energia, doncs ja podem, també és un petit ajut que ens permet també invertir en energies renovables. Val? Dit això, la sessió d'avui. A veure. Som-hi. A veure si passa. Vale, perfecte. Els quatre punts que veurem principalment serà quines fonts tindrem per detectar ajuts en matèria d'energia, és a dir, quines referències podem recórrer, després quins ajuts hi ha actualment o que s'estan planejant. En tercer lloc, també mirarem les bonificacions per part de l'Ajuntament i, en quart, doncs, altres mecanismes que podem adaptar ajuts o reduir els costos per accions en transició energètica. Val, llavors, jo us he posat aquests tres enllaços. Un, a l'IDAE, que és l'Institut de Diversificació i Ahorro de l'Energia de l'Estat espanyol, que doncs allà ja es poden veure algunes els ajuts que ja estan en vigor. Després tenim l'ICAEN i l'Ajuntament de Sant Feliu també, si escrivim a la direcció de correu electrònic a ugem@santfeliu demanant, preguntant per bonificacions o qualsevol ajut, també des d'aquí, des de l'Ajuntament també anem recopilant tots aquests ajuts que venen des d'AIDA i ICAEN, doncs també podem fer difusió i compartir aquella informació justa que ens pot servir, no? Per qualsevol projecte. Llavors, anirem a veure aquests enllaços perquè els tinguem controlats. Val? idae.es/ajudes-i-financiación. Llavors, em portarem la pàgina web aquí. Llavors, si anem a aquesta pàgina web de l'IDAE, doncs, podem veure que, per una banda, ens explica què són els ajuts i finançament, d'on provenen. I després aquí a la dreta doncs tenim ajuts per la rehabilitació d'edificis, programa prerehabilitació energètica, desenvolupament urbà sostenible, projectes d'entitats locals. L'únic que aquí surten doncs, per qualsevol organisme o per qualsevol figura, tant física com jurídica. Particulars, privats, administració pública, llavors igual, bueno, si tenim interès, doncs podem fer una visita. Però vaja, i també surten de diferents estats i comunitats autonòmiques. Per això, si anem a la web de l'ICAEN, igual ens trobem amb una pàgina que està més resumit i bueno, és més sintetitzat, es centra en els ajuts que es pot recórrer des de Catalunya. Llavors, hi ha alguns que també es poden desplegar, no? Des del mateix ICAEN, es poden gestionar. Si anem a la pàgina web de l'ICAEN, a l'apartat d'ajuts,
Doncs veiem que en un primer moment, a la portada principal, hi ha un paquet de mesures per fer front a l'emergència climàtica, les més importants. L'únic que hi ha alguns que, bueno, ara veurem quins estan en vigor. Hi ha alguns que estan ja s'haurien d'actualitzar, però com per exemple aquest, que fa bueno, aquí ja ho posa, no? Convocatòries tancades properament, eficiència energètica a la indústria i convocatòria oberta, són aquests ajuts a la rehabilitació d'edificis, que són els que veurem, eh? Aquí, si aneu a la pàgina web, podreu trobar més informació i d'aquesta manera, doncs, podreu avançar en cas que us falti informació o bueno, qualsevol dubte ja més detallat, més concret que tingueu, podríeu també recórrer a l'ICAEN perquè us puguin ajudar. Més a baix podeu veure que els plans d'ajuts que hi han hagut fins llavors, llavors també ens podem fixar. Que hi ha alguns que estan tancats, tancada, tancada, tancada. Llavors, això és per pime indústria, mobilitat, edificis, que aquest sí que ens interessaria. Hauríem d'estar amb un ull a sobre. També posa a quina regió, a quin territori fa referència. Veiem aquí, a sota acostumen a estar les tancades. Val? Llavors, hi ha temes d'energies renovables. Bueno, ja veurem, ja veurem. Tot això, val? Sector públic, línies de finançament, finançament europeu. Bueno, aquí ja es comencen a dibuixar alguns tipus d'ajuts i si hi hagués interès en profunditzar en algun d'aquests, doncs que sapigueu que estan a disposició. I finalment, des del correu electrònic de Sant Feliu, doncs podeu escriure'ns i preguntar quins ajuts, quines bonificacions hi ha des de l'Ajuntament, que avui els repassarem igualment, eh? Però per si teniu dubtes, per si ho voleu concretar, tenim aquesta direcció de correu de referència. Molt bé, doncs seguim. Començarem per veure els ajuts que estan bueno, en vigor i propers ajuts. Aquesta informació s'ha extret de l'ICAEN directament, llavors perquè ho tingueu en compte, per si voleu profunditzar. Llavors, primer veiem el programa d'ajuts per actuacions de rehabilitació energètica, que actualment són els únics ajuts que estan oberts actualment. I previstes en bases publicades o convocatòries sense base publicades, doncs també farem alguna revisió, si ens dona temps. Llavors, tema de convocatòries per la rehabilitació energètica en edificis existents, els coneguts PRE, important, sobretot essència, com ja hem comentat prèviament. És important que tinguem la façana, tot el nostre espai on vivim, on treballem, estigui ben diagnosticat i l'objectiu hauria de ser disminuir la demanda energètica, és a dir, que estigui ben aïllat, que pugui bueno, veure si hi ha la possibilitat d'incorporar elements de protecció solar en cas de l'estiu, sobretot, no? Elements que incideixen en la demanda energètica de l'edifici, també depenent si està en quina orientació està l'edifici o la façana principal, si està a nord, a sud, est, oest o qualsevol variable, qualsevol orientació que formi part o contempli qualsevol dels dos bueno, dos principals angles d'orientació. En fi, que hem d'estar sempre a l'aguait de què podem fer per disminuir la demanda energètica. Val? Llavors, aquestes actuacions tenen com a objecte promoure actuacions de rehabilitació energètica en edificis existents, independència del seu ús i de la naturalesa jurídica dels seus titulars, que afavoreixin la reducció del consum d'energia final i les emissions de CO2. Bàsicament, reducció de consum mitjançant estalvi energètic, eficiència energètica i renovables. L'únic que, això sí que és important ja dir-ho de principi, instal·lacions únicament fotovoltaiques aquí no entren. És a dir, és important o és bàsic, és imprescindible que la base del projecte es fonamenti en l'estalvi energètic, no en instal·lació o producció d'energia renovable. Val? Perquè ja ho hem estat preguntant i llavors això cal tenir-ho en compte. Pot ser un híbrid i en aquest cas doncs, igual
podria incorporar alguna partida, però s'hauria de veure. Llavors, els terminis, com podeu veure aquí, és fins al 31 de juliol, és a dir, estem a 2 mesos del termini, però si no s'esgoten el pressupost disponible, doncs pot ser que es prorrogui. No? Llavors, és important que l'execució sigui en 18 mesos des de la data de notificació de la resolució de la concessió de l'ajut. Els destinataris són tothom, si compleix els requisits, que els requisits també es poden veure en detall, i el règim de concessió, règim reglat de concurrència simple. Les sol·licituds seran sempre ateses per ordre de presentació fins que s'esgoti el pressupost. Ara veurem en quin percentatge, a la propera diapositiva, veurem quina quantitat de pressupost s'ha exhaurit ja en aquests moments. Llavors, el pressupost prové del Fons Nacional d'Eficiència Energètica, el FEDER. Llavors, hi ha un total de 43,86 milions d'euros i hi ha una opció A, que és per edificis sencers, o l'opció B, d'alguna part de l'edifici, és a dir, un habitatge únic, o sigui, individual. Veiem que hi ha partides diferenciades. Llavors, fins a dia avui, com podem veure, el blau cel és la quantitat econòmica que encara està disponible. És a dir, que si encara, com veieu, hi ha molt poca gent que ha fet sol·licitud d'aquests ajuts. Llavors, tenim 2 mesos. Ara veurem, abans de canviar de tipus d'ajut, us donarem algunes recomanacions que podem fer per tirar endavant aquest tipus d'ajut, val? O sigui, passos a seguir. Llavors, ja veieu que per l'opció A encara queden 27 milions d'euros disponibles i per l'opció B encara queden els 9 milions, és a dir, només o sigui, el 90%. Val? O sigui, hi ha bastant de marge encara. Llavors, els requisits, com comentàvem abans, és millorar la qualificació energètica total de l'edifici, com a mínim una lletra. Val? Recordem que la qualificació energètica es mesura en quilograms per CO2 de CO2 per metre quadrat a l'any i any. Llavors, això l'enginyeria o l'empresa d'arquitectes que us hauria de fer un certificat energètic, o sigui, primer de tot, començaríem fent un estudi de què suposaria dins de l'edifici aquesta partida, no? aquest projecte. En aquest cas, doncs veuríem que depenent si la mesura és completa, és suficient per reduir altament la demanda energètica, doncs veurem que, com sabem, les llars, cada habitatge té una qualitat, una lletra energètica, no? Una lletra de qualitat, no? I a partir d'aquí, doncs, hem d'anar pujant com a mínim, doncs, hem de pujar una lletra. S'ha d'assolir una reducció del consum d'energia final mínim del 10% respecte a la situació de partida d'edificis que no es puguin certificar, caldrà un estalvi d'energia final del 20%. Llavors, l'energia final és l'energia que es consumeix pròpiament dins de l'edifici, per entendre'ns. Caràcter incentivador, només s'admetran actuacions indicades amb posterioritat a la data de registre de la sol·licitud i, és a dir, que tot el que s'ha fet fins ara ja no s'admet. L'edifici ha de ser existent i construït amb anterioritat a 2007. Important que tinguem aquest any de referència. El cost elegible mínim, per què 2007? Òbviament, perquè els edificis previs a aquest any doncs, són els que tenen una façana, un envolupant tèrmica més antiga i que s'hauria d'actualitzar, és a dir, que té una demanda molt més elevada. Llavors, el cost elegible mínim del projecte de rehabilitació haurà de ser superior als 10.000 euros sense IVA i no són subvencionables aquelles actuacions que en edificis de nova construcció, ampliacions ni canvis d'ús. O sigui, ha de ser rehabilitació. Per això, com que l'estudi tècnic, la proposta ja ha d'incorporar, no? O sigui, ha d'incorporar en quin tipus d'edifici ens trobem i
i que, com passarà a ser després de les obres, doncs això estarà determinat. Llavors, quins tipus d'actuacions entrarien? El que hem dit, envolupant tèrmica, el que és la pell de l'edifici, és la façana, poden ser tancaments, poden ser finestres, poden ser portes, poden ser també les cobertes, tots aquells ponts tèrmics de l'edifici que, bueno, que es rehabilitin i puguin doncs, millorar l'eficiència energètica. Llavors, millora l'eficiència energètica, ús d'energies renovables en instal·lacions de calefacció, climatització, ventilació i aigua calenta sanitària i millora l'eficiència energètica de les instal·lacions d'il·luminació. Llavors, com comentàvem abans, hi ha les dues opcions i aquí el que podem veure és la quantitat dels ajuts. Llavors, per l'opció A, que era tot un edifici sencer, millora l'eficiència energètica desenvolupant l'ajuda del 35%, és a dir, que ens cobriran el 35% del projecte. Després, millores de l'eficiència energètica en instal·lacions tèrmiques, també el 35%, i millora l'eficiència energètica de les instal·lacions d'il·luminació, en aquest cas 15%. Val? I l'ajuda addicional per criteri social, l'eficiència energètica, actuació integrada en funció de l'ús de l'edifici i d'acord amb l'establert a l'annex, l'annex que hi ha, pel tipus d'actuació fins als límits de la normativa dels ajuts. O sigui que fins que s'acabin els fons. I per l'opció B, doncs, els ajuts es disminueixen pel tipus 1 i 2, és a dir, per l'eficiència, per l'envolupament tèrmica i eficiència tèrmica de les instal·lacions. Aquí, en aquest cas, és només el 25%, per contra de tot l'edifici, que és el 35%. Llavors, pot haver-hi ajut addicional per criteris socials, eficiència energètica o més d'una actuació. Val. Què més? Bueno, aquí també hem inclòs parlar d'eficiència energètica, o sigui, actuacions d'eficiència energètica en pimes i grans empreses del sector industrial, però aquesta part ens la passarem perquè bueno, hi ha poca... De fet, encara no ha entrat en vigor. I, a més, avui em sembla que bueno, hi ha algú que porti una empresa o que, en principi, crec que no hi ha ningú no? que sigui director o gerent d'alguna empresa d'aquí Sant Feliu. Bueno, igualment, perquè tingueu en compte, no? Aquestes s'obriran properament i l'objecte serà promoure la realització d'actuacions del sector industrial que redueixin les emissions de CO2 i consum d'energia final. És a dir, que ja ens podem anar preparant. Els destinataris són pimes i grans empreses, serveis, i llavors també va per a empreses de serveis energètics que es contractin a la planta. És a dir, que ho poden gestionar les pròpies empreses de serveis energètics. Llavors, això ja ho passem per anar... Bueno, després, també hi ha uns altres tipus d'ajuts, que són el MOVES 3, que aquest bueno, no fa referència a energia dins de la llar en si, però sí que fan referència a una transició energètica entorn als vehicles elèctrics. Val? És important també tenir en compte que bueno, ara hi haurà una transició de vehicles que van a motor a combustible cap als vehicles elèctrics. També val a dir que els materials que s'hauran d'utilitzar pels vehicles elèctrics doncs, també generaran un cert impacte i el fet de passar tota la flota cap a vehicles elèctrics també generarà un impacte en temes de potència, no? de demanda energètica d'electricitat. Llavors, estan començant a sortir propostes i debats entorn a la necessitat de que la ciutadania cada cop fem més ús doncs, de les nostres cames, per una banda, i de vehicles no motoritzats, bicicletes, patinets, o també el transport públic, és una via. Però, sobretot, últimament, per reduir la demanda energètica, també nosaltres com a des de l'Ajuntament, no, que fem difusió de la transició energètica, doncs també és important comentar que hi haurà necessitat possibilitat d'unir-se en cooperatives, per exemple,
i abastir-nos, no? Comprar vehicles elèctrics compartits. Llavors, perquè tinguem constància de que el vehicle elèctric igual serà també un factor a tenir en compte, no? De si tothom podrà tenir vehicle elèctric, perquè amb la quantitat d'energia i materials que es necessitarà, doncs igual també es generaran bastants conflictes. Llavors, aquí podem veure els destinataris, que són persones físiques i autònoms, comunitats de propietaris, bueno, qualsevol tipus de persones. Llavors, en aquest cas, doncs, bueno, va per tothom. El règim de concessió està arreglat per concurrència, és simple, i el pressupost és de 65,59 milions d'euros. Llavors, ara passaríem a les ordenances fiscals de l'Ajuntament, perquè tinguem clar que des de l'Ajuntament, ara, actualment, a edificis particulars es destinen bonificacions en tres ordenances. Una és l'ordenança fiscal de l'IBI, l'impost sobre béns immobles, on si s'instal·la algun tipus d'energia renovable a l'edifici, doncs es descompta el 50%, o sigui, hi ha una bonificació de l'IBI del 50% durant 3 anys. Després tenim l'ordenança fiscal 5, que és sobre l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres, que és a l'ICIO, on es fa un descompte del 95%, una bonificació. Llavors, en tercer lloc, hi ha l'ordenança fiscal 10, que parla de les taxes per serveis urbanístics i fa exempció de la taxa per serveis urbanístics, no? A l'hora de fer la construcció. Doncs és una taxa que, en cas de que sigui una obra d'energia renovable, doncs hi ha exempció. Per tant, i finalment, bueno, hi ha una ordenança municipal reguladora de la incorporació de sistemes de captació d'energia solar i tèrmica, que on s'exigeix el monitoratge i el seguiment d'aquesta instal·lació. Què passa? Que com que hi ha possibilitat de que, bueno, una persona, un habitatge s'instal·li, però llavors se li otorgui aquesta bonificació, el que fa l'Ajuntament és assegurar-se de que aquesta instal·lació va produint, és a dir, realment està fent la funció que ha de fer, que pensarem, ostres, doncs, però és bastant obvi, no?, que si ens instal·lem una instal·lació d'energia renovable, doncs funcioni, és perquè funcioni seguidament. Pot ser obvi, però pot ser també que no funcioni o hi hagi complicacions i un cop instal·lada allà, doncs tingui diversos conflictes, però és important que també hi hagi un seguiment per tal de que, de fet, ajuda també a veure, a determinar quina és la producció que està havent a escala municipal, no? Bueno, partint des dels habitatges particulars, podríem fer, mica en mica, un recopilatori, un inventari sobre tota l'energia que s'està produint d'energia renovable, i podem fer un inventari quina és la quantitat total d'energia renovable que s'està produint al municipi. I llavors, finalment, també volíem comentar aquesta opció d'altres mecanismes per optar ajuts o, bueno, o reduir costos per accions en transició energètica. Llavors, aquí el que volem comentar és la importància de diferents mecanismes, no?, i possibilitats de finançament per no caure en la dependència d'un únic potencial o d'una única font, com són els ajuts a fons perdut. Llavors, d'aquesta manera, o sigui, que haguem d'esperar constantment ajuts, que vinguin ajuts, que vinguin ajuts, sinó que també podem anar avançant pel nostre compte. Llavors, hem detectat diferents vies per obtenir pressupost suficient i executar projectes que vagin aprovant des de les comunitats. Llavors, per una banda, tenim el finançament col·lectiu, que es basa en micromecenatge o finançament de particulars sense préstecs de projectes energètics. És a dir, instal·lacions de producció renovable, infraestructures per la distribució d'energia elèctrica o tèrmica, vehicles elèctrics o punts de recàrrega. I aquest tipus de finançament col·lectiu, com el podríem desplegar? Com el desenvolupar? Doncs, per exemple, ho podríem fer des de la comunitat veïnal on vivim. Si ens agrupem a la comunitat veïnal,
doncs podem dir, per què no invertim en algun projecte de renovable? Llavors podem fer algun projecte, tirar endavant algun projecte, estudiar-lo i pagar-lo entre totes les persones que hi conviuen i fer-nos partícips i empoderar-nos d'aquell projecte que s'està desplegant. Un altre mecanisme, doncs, per exemple, si som persones, ciutadania de Sant Feliu, que ens agrupem, també podem constituir alguna associació, algun tipus de figura jurídica, tipus cooperativa, que vetlli per invertir per promoure energies renovables o qualsevol tipus de font d'energia o compartir algun vehicle elèctric i també comprar-lo entre la mateixa ciutadania i invertir també en un punt de càrrega. Aquest tipus de aquesta segona opció, no, d'agrupar-se la ciutadania en cooperatives, en associació, doncs també podria ser una opció per promoure projectes, ja sigui perquè una persona sola doncs no té del pressupost suficient com per invertir per si sola. I en tercer lloc també doncs, hi hauria l'opció de que des de l'Ajuntament, que això ja també s'està estudiant, veure si en algun edifici, en algun espai, doncs, es podria instal·lar algun tipus de projecte i que el finançament també pugui ser participat des de la ciutadania. Però això encara estem molt verds, és a dir, encara hem d'avançar en aquest tema, però vaja, que s'està començant a reflexionar i de fet ja hem vist, o sigui, això ho comentem perquè hi ha altres ajuntaments que ja ho han fet, a Barcelona, per exemple, van instal·lar una placa fotovoltaica i van fer un crowdlending, una recollida de fons de capital de persones de Barcelona que volguessin invertir en el projecte i d'aquesta manera doncs, es feien partícips d'aquell projecte, d'aquella instal·lació. Llavors, aquí és important comentar que seria els primers passos cap a les comunitats energètiques, és a dir, quan una agrupació de persones es troben per poder satisfer per alguna necessitat energètica, ja podríem dir que podrien ser, o sigui, podrien esdevenir comunitat energètica. Últimament, que sentim a parlar molt de les comunitats energètiques, doncs aquest tipus de figures jurídiques serien útils i serien possibles per constituir-se pel que s'entén com a comunitat energètica, tot i que encara s'ha d'estar desplegant últimament, o l'únic que es diu fins al moment és es parla sobre projectes de fotovoltaica, autoproducció, autoconsum, però també hi hauria possibilitat de recórrer a altres projectes, a altres tipus de projectes, com per exemple seria la compra, el que hem dit, no? La compra d'un vehicle elèctric i el seu punt de càrrega corresponent. Podria ser també una caldera de biomassa per aigua calenta sanitària i calefacció, que sigui comunitària. Podria ser també una aerotèrmia col·lectiva. Podria ser les diferents fonts d'energies renovables que podem pensar, doncs, o inclús invertir en aïllament, en rehabilitació. El fet de que s'agrupi una mateixa comunitat veïnal, aquest tipus de compra doncs, ja podria esdevenir com una activitat o una acció principal de la comunitat energètica en si. Val? Llavors, després també tindríem compres col·lectives de tecnologia, que és el que estàvem parlant ara, el fet de compres col·lectives. Això vindria més en temes de moltes persones s'agrupen, però per comprar moltes instal·lacions, per exemple, plaques fotovoltaiques, doncs en comptes d'instal·lar-ho, fer un sol projecte, fer tants projectes com tantes persones vulguin participar en aquesta compra col·lectiva. Això ve inspirat d'una empresa que es diu Eco, que ho va començar a fer a Madrid, després va seguir Som Energia, també va començar a fer compres col·lectives a diferents territoris
amb l'ajuda dels grups locals. Llavors, aquestes compres col·lectives doncs, es compren o es fan instal·lacions renovables i d'aquesta manera doncs, es fa a tants blocs de pisos o a tantes llars, a tantes cases com de persones interessades. I el fet de que es fagin tantes sol·licituds en un territori tan petit, això el que aconsegueix, el que s'assoleix amb això, és reduir els costos per part de l'enginyeria, no? Que han de desplaçar-se, han de fer els estudis, doncs com que estan totes més agrupades, totes les llars més agrupades, doncs d'aquesta manera s'estalvien temps, s'estalvien desplaçament, s'estalvia també a l'hora de sol·licitar doncs, la quantitat de plaques, en comptes de demanar 6 per una persona, se'n demanen 60 per 10 persones, no? Per 10 cases. Llavors, el fet de demanar fer una compra a l'engròs, economia d'escala, bàsicament, doncs el que s'aconsegueix és reduir els costos d'inversió del material. Val? I pot servir tant per fotovoltaica com qualsevol altre tipus d'instal·lació que es determini. Es pot fer el mateix per aerotèrmia, es pot fer el mateix per plaques solars tèrmiques, que en comptes de produir electricitat escalfen aigua per calefacció o aigua calenta sanitària. També és possible per una caldera biomassa de pèl·lets. Val? També seria possible. Doncs, per la quantitat de persones que s'agrupin. I finalment, doncs, també podríem recórrer a la banca ètica, banca i finances ètiques. Recordem que Sant Feliu es va adherir a la xarxa de municipis per l'economia social i solidària i per això fem referència a aquest tipus de banca i finances ètiques, com vindria a ser COP57, FIARE, Triodos, que aquestes entitats bancàries i de finances ètiques doncs ajuden, a vegades ofereixen ajuts per invertir en aquest tipus de projecte i molt recomanable. Des de l'Ajuntament creiem que és una manera de transició no només energètica sinó social i per això ho volem posar sobre la taula i remarcar-ho perquè són, de fet, aquest tipus de banca doncs, té uns principis ètics, socials, mediambientals i es compromet amb el medi ambient i amb les persones i per això cal que visualitzar-les. No? I bueno, fins aquí la sessió d'avui. Ara passarem al torn de preguntes i qualsevol cosa doncs ja ho anem comentant. Recordeu que si heu vist la presentació i no heu pogut quedar-vos a la sessió de preguntes, doncs podeu escriure a ogm@santfeliu.cat i a partir d'aquí doncs continueu en contacte. Així que moltíssimes gràcies, que vagi molt bé.